Bé, Toni, avui el Cudi és un dels municipis turístics més importants de les Illes Balears. Tenim dotació de serveis a tota la zona turística, anem a multitud de fires, tenim també 3 oficines de turisme, però com va començar tot? Nosaltres començàrem el Cudi, l'Ajuntament, de la manera que entràrem ja era mitjan la legislatura. El primer que se va fer va ser posar una furgoneta de turisme, una oficina mòbil, llavors en la promoció cara a l'exterior, conjuntament amb els hotels, varen dur el Cudi cap a Europa. Vàrem ser els promotors de medi ambient local, xerrant, varen posar unes mesures per als hotelers que feren més. En aquell temps hi havia el conseller de turisme, en Jaume Cladera, va preparar un pla d'envelliment a Mallorca, li varen presentar ja els projectes fets, perquè havien de fer molta de feina. En el pressupost del 91, el 50% del pressupost era per infraestructures, per inversió, tot era inversió. Bé, Toni, has xerrat molt de les inversions que vareu fer a la zona turística, però també tenia una joia que també s'havia d'anar polint, que és el casc antic. Quines actuacions vareu fer? Hombre, el casc antic, tu me demanes això i en un poc més sortim a ombres de l'Ajuntament, perquè vàrem col·lapsar el poble que no podien passar, que hi havia obres i tot, molta de gent li queia malament, però era una mesura presa per consolidar l'economia del Cudi i en el mateix temps perquè els turistes també tinguessin aquest valor cultural. Bé, Joan Gaspar, m'agradaria saber de primera mà teva l'Ajuntament com funciona. Bé, en tema de promoció, evidentment anem a moltes més fires des que anàvem abans, anàvem a més de 10 fires, i també durant aquesta legislatura hem fet una oficina de turisme nova, justament aquí a Ciutat Blanca, que era necessari, però també el que estem fent és potenciar la promoció de productes que no són productes d'estiu, no? O sigui, són productes que permeten allargar la temporada, com la cultura, el patrimoni, el turisme de natura, o inclús també un projecte molt ambiciós de turisme per a persones amb discapacitat. I també una de les nostres fites més importants era també tenir un document que ens servís de guia per poder fer una programació a 4 anys vista, i per això també ara d'aquí poc aprovarem el Pla de Turisme 2018-2021 amb unes fites i uns objectius per anar fent des de l'Ajuntament tots aquests anys. A nosaltres el que ens agrada dir és que per què triar quan tu pots tenir tot? Sí, és que realment el Cudi és una zona que culturalment tot, ho tenim tot, el Cudi ho tenim tot.